d'Utiel, de la comarca de la Plana, Utiel-Requena. Baixem de nou fins a l'Horta Sud, un dels pobles més afectats per aquesta onada, per aquest creixement rapidíssim de la Rambla del Pollo. Va ser a Paiporta, que encara avui es recupera d'aquesta crescuda devastadora. Ens trobem al cor de Paiporta, a una de les principals vies comercials, i avui dissabte la situació de fang en este carrer és encara esta. Quilos i quilos de fang que necessitem atravessar per poder veure que això era una farmàcia fins dimarts. Així darrere teníem l'administració, un centre d'estètica també completament buit, una carnisseria, el forn. Esta és la via que tenia més vida al centre de Paiporta. Tots els comerços es troben així, i dimarts, quan arriba l'aigua per este carrer tan cèntric, molts d'aquests treballadors estaven dins de les botigues, amb les botigues obertes, i van ser els veïns dels edificis dels primers pisos, molts que els salvaren fent forats en les parets i intentant pujar-los a un lloc sa i estalvi. Avui continuen llevant tot aquest fang dels comerços, buidant, ha quedat tot pràcticament inservible, estan completament desolats perquè la seva vida, el seu treball, està ple de fang i no poden utilitzar absolutament res. La cámara la ha vencido, todo el techo, toda derrumbada, está toda derrumbada. Toda la maquinaria, todo no sirve para nada. Estamos empezando. Hemos empezado hoy, porque hasta hoy no podíamos venir de lo enfangadas que estaban las calles. Ahora, pues por lo que ves, hasta que no se lleven todo esto, nos queda la mitad de sacar, por lo menos. No sabemos por dónde vamos a empezar, no tenemos asesoramiento de nadie.